Benvingudes i benvinguts a una nova clau de la nostra història, programa 158. En anteriors programes hem parlat dels treballs que han aportat proves en relació, per exemple, a la catalanitat de la descoberta d'Amèrica. Diversos estudis paleogràfics asseguren que l'escriptura del descobridor és gòtica catalana, a més d'aportar altres proves, com per exemple un estudi que afirma que Colom puntuava els textos com els catalans, i altres que mostren les interferències catalanes de base fonològica en els escrits castellans de Colom. En la clau d'avui ens aproparem de nou, en certa manera, a la descoberta d'Amèrica, però des d'una vessant més científica. Concretament veurem els noms, aparentment catalans, d'alguns animals americans. Per exemple, uns ocells americans que en anglès anomenen orioles i que un d'ells es diu precisament oriol a l'Equador. Estudiant aquests noms i fent una lectura acurada de les cròniques d'Índies i altres textos antics coneguts com a castellans, ens adonarem que hi apareixen un seguit del que diríem catalanades, i el que encara és més revelador, de frases absurdes que són errors de traducció, prova inqüestionable que el suposat original castellà no és sinó una traducció d'un text escrit en una altra llengua i que tot pren sentit quan el pensem en català. En el cas dels zoònims americans, el nostre convidat d'avui ens diu que tot va ser començar a gratar una mica i trobar-me un ventall ampli de noms sospitosos i alguns d'inequívocament catalans. En parlarem de tot plegat amb en Francesc Juglar. Benvingut a la clau de la nostra història. En Francesc Juglar és llicenciat en Ciències Biològiques per la Universitat de Barcelona i il·lustrador naturalista. Des del 1989 ha realitzat la il·lustració científica d'ocells per a diverses obres científiques, entre elles aquesta que tinc a la mà, Els ocells de Catalunya, País Valencià i Balear. També és docent de cursos de dibuix naturalista, principalment per a parcs naturals i escoles de natura, i també per l'Associació Professional d'Il·lustradors de Catalunya. També els nostres companys ens poden mostrar un exemplar d'una enciclopèdia de tots els ocells del món, no? De quants volums m'has comentat? 16 i el volum especial, 17. O sigui, 17 volums en total, dels quals apareixen il·lustracions teves en tots, diguem-ne. No, en els primers volums. En els primers? Sí, després vam acabar fent un equip d'il·lustradors internacional i jo feia la coordinació artística. Perfecte. I, com sempre, tenim en Víctor Cucurull, el nostre assessor històric i director de la Fundació Societat i Cultura. Avui tornem una mica al tema de la catalanitat, en certa manera, del descobriment d'Amèrica i a través d'aquests noms d'animals. Bé, doncs efectivament farem això, que és una cosa realment singular, una cosa de les que ens donen, jo crec, una forta presència en l'anàlisi històrica que fem des de l'Institut Nova Història, precisament, és el poder comptar, com és el cas del Francesc Juglar, amb persones que són molt especialistes en determinats temes i que ens aporten aquestes dades essencials per poder fer la conclusiva, diguem-ne, no? És a dir, escolta, els catalans, sí o no, hi vam ser o no hi vam ser, érem nosaltres? Doncs, escolti'm, això ara mateix passa per saber quina és la petja que han deixat aquests catalans finals del segle XV, començaments del XVI i més cap aquí, i la seva presència a Amèrica, i per tant, avui la intentarem visualitzar gràcies precisament als treballs que fa en Francesc Juglar. I començarem pels més evidents. Sí, de fet això va començar quan en Jordi Bilbeny em va comentar que hi havia uns ocells que a Equador els deien oriols, com aquí. Doncs a veure, rasquem una mica a veure què són. I efectivament, aquí en pantalla, per exemple, veiem l'oriol d'Equador, que no li diuen oropèndola, que és el nom castellà d'aquest ocell, sinó que li diuen oriol. I de fet en anglès també en diuen orioles, o sigui que tornem a estar amb el mateix. Com de costum ho volen fer venir
Del francès, diuen ells, però en francès és l'oriot, que és molt més diferent que no pas oriol, que només li afegeixis una E, que és el que fan els anglesos, o Equador, que tal qual ho posen en català. Bé, aquest va ser el primer, és un nom obvi. Sí, tenim més casos, com per exemple el del Martinet. Sí. Llavors, clar, vaig pensar, doncs mira, investigarem una mica les Antilles, que és el primer lloc de desembarcament, diguem, i a veure si han quedat més rastres, i en una guia antillana que té els noms populars també, a part dels noms anglesos i científics, vaig trobar el Martinet, el de la dreta és el Martinet que tenim aquí a Catalunya, i el de dalt a l'esquerra, que ja veieu que és pràcticament idèntic, és el Martinet americà, i a l'illa d'Haití li diuen Martinet, escrit exactament igual. I en castellà i en francès els noms són diferents. Per tant, teníem un segon cas de nom idèntic. I el tercer de baix és el becadell, que un dels sinònims que té, per exemple, a les Balears, és becassina. I a Cuba, i a Puerto Rico, i a alguna altra illa de les Antilles que no recordo, es diu becassina, igual. És a dir, tornem a tenir el nom català. En castellà es diu agachadiza. Sí, que no tenen res a veure un nom amb l'altre. Ja. Anem a un altre bloc, diguéssim, de casos, que són els noms d'animals americans sense equivalent europeu, però que per diverses raons han rebut un nom català. Què estaríem parlant del? Doncs aquí podríem, a veure, clar, n'hi ha molts, us poso aquests exemples, però n'hi ha més, tant d'aquest grup com de tots els altres, perquè no hi ha temps per tot. Però, per exemple, aquest d'aquí, això és un niu d'uns fornaris americans que ja veieu que és un niu molt vast, o sigui, semblen, això no, més que branquillons, i això sembla una pila de llenya. De manera que en aquest ocell li diuen leñatero, però que el leñatero, bé, no sona català però tampoc sona castellà d'entrada, amb els meus coneixements inicials. Resulta que en castellà és leñador, i en castellà vaig buscar en el Coromines i diu, sí, leñater, o sigui, només li han afegit una O, però el leñater amb vela existeix fins al segle XIX, en ús literari. I bé, hi ha altres sinònims, llenyacer, llenyasaire, llenyater amb dues L's. I llavors en Colomines ens diu que aquest terme és català i que l'ús que se n'ha fet en castellà és esporàdic i sempre relacionat amb Amèrica, és a dir, o d'autors americans o fent referència a animals americans com aquest. Canviem de... Un altre exemple d'aquest mateix grup o sigui, noms que no són d'un animal nostre, però que sí que són catalans. Això és la mofeta, que tothom coneix. I bé, a veure, amb aquest nom passa que, com sempre ho fan venir de llocs una mica rebuscats, ho volen fer venir del gas mafític, dels volcans, de les fumaroles dels volcans, que és un gas pudent, però no es diuen mafites, es diuen mofetes, i el nom és recent perquè tampoc fa tant que es va descobrir tot allò. Doncs bé, la paraula mofeta en si, que està escampadíssima per tota Amèrica, perquè a tota Amèrica tenen animals d'aquestes espècies, no només és una espècie, són unes quantes, uns quants gèneres. Doncs la paraula és catalana. En Coromines diu que mofa existeix en diverses llengües romàniques, però mofeta és creació exclusivament catalana, ho diu així. Clar, llavors el problema era com relaciones el significat de mofeta en el sentit de mofa amb l'animal aquest, no? Doncs sí, es pot, a partir del català, perquè resulta que aquest animal quan... Bé, mira, ara que tenim una imatge... Això ho haurem d'explicar una mica perquè no s'acaba de veure gaire bé. Després entrarem en l'explicació. Això és 3 exemples del corpus del castellà. Fent una cerca per internet, que es pot fer, poses una paraula i et treu el percentatge d'ús que té en cada segle. I això comença, perquè els espectadors ho tinguin clar, al segle XIII. Sí. Per tant, segle XIII, XIV, XV, XVI, XVII... Sí, 1200 en endavant fins al segle XX.
Llavors vaig buscar buey, i em surt el gràfic, l'histograma de dalt. Evidentment surten bois a tots els segles, perquè és una paraula castellana normal. La del mig seria el perro, que també surten perros per tot arreu, com és d'esperar, i la tercera és la mofeta, és a dir, no hi ha mofetes, fins al segle XX. Per tant, no és paraula castellana, tal com es diu en Colomines. En canvi, a Amèrica és d'ús general, no? Llavors tornem a allò que dèiem de l'explicació del fet, de l'explicació del nom. De fet, mofeta també, si ve de mofa, aquest sufix eta és un sufix català. Sí, ja catalaneja el sufix també, però bé, el cas és que aquest animal és molt conegut per la pudor que fa com a sistema defensiu, però abans de llançar-te el líquid aquest pudent, t'adverteix. I la manera d'advertir-te és aixecar la cua i ensenyar el cul a l'adversari, al suposat perill, no? Clar, ensenyar el cul és una actitud mofeta, clarament. I bé, algunes ho fan fins i tot fent una vertical, com l'exemple de la dreta. Vull dir que el nom té lògica i s'aguanta, sí. Vinga, seguim. Després trobarem noms d'altres orígens que es relacionen directament amb Amèrica i Catalunya i no pas amb Castella. I un dels casos més clars, segons tu i els teus treballs, és precisament la taràntula. Sí, això sí que és un nom que sí que és d'un animal, originàriament, però és un nom italià, no és un nom català. És de Nàpols, de la regió de la Pulla. I de Tarento, que d'aquí ve, Tarento, taràntula, tarantela. Bé, doncs són unes aranyes que aquí també les tenim, a Catalunya. Sota les pedres, amb una mica de paciència, se'n troben, no? Però aquí no se'n fa més cas, és una aranya més de les que tenim. Però a Itàlia, sobretot a Nàpols, que són molt exagerats, ja s'han inventat una llegenda segons la qual si et pica la taràntula només et salves si balles la tarantela i llavors fan una festa i ballen tots. Bé, doncs el cas és que aquesta llegenda és napolitana i, clar, Nàpols va ser propietat catalana, diguem, regne administrat pels catalans durant molt temps. Llavors és lògic que aquest referent nosaltres el coneguéssim. En canvi, no té massa sentit que a Castella es conegués. Llavors, quan els descobridors d'Amèrica troben aquelles aranyes peludes enormes que venen ara a les botigues d'animals, que en diem ara taràntules, és lògic que pensessin, ostres, això, una aranya que fa tanta por, deu ser la famosa taràntula de la llegenda, no? De manera que el nom ha arribat allà, però és un nom que es pot vincular perfectament amb els catalans i difícilment amb els castellans. Hi ha un cas encara més curiós, que és el cas dels micos. Sí, el mico ha fet el mateix, és un terme que ha fet el viatge invers. És a dir, aquest nom no és català, mico. És un nom, segons els diccionaris, aquí coincideixen tots, que és un nom americà, amerindi. No existia abans de la descoberta d'Amèrica. Diuen que és un nom probablement d'origen carib. Bé, podria ser. El cas és que aquí abans es deien dos mones i gats maimons, diversos noms. I en castellà igual, mones, monos. Clar, actualment a tots els països catalans mico ha fet fortuna fins al punt que ha passat per sobre de tots els altres sinònims que tenia i s'ha estès fins a representar qualsevol primat, fins i tot els ximpanzés. És el nom d'èxit. En canvi, a Castella, això de mico jo no ho entenc mai. En el diccionari surt, perquè, esclar, com que surten les cròniques, ja cap al diccionari, però no té ús. I tampoc ha generat cap dita ni res. En canvi, en català tenim diverses dites, com el mico pelat, mico filós, fer el mico, anar a mico, que vol dir dedicar-se a contraban o a negocis d'aquests d'amagat, rebre un mico, que té el sentit de rebre una mala notícia o un regal que és més un destorb que no pas... És una paraula molt arrelada, diguem-ne, en l'ús habitual. Que demostra una gran tradició, sí. En canvi, doncs, en castellà, ja dic, no... Està al diccionari, però és una paraula no usada. Només al diccionari, exacte. Per tant, la paraula que ve d'Amèrica no va parar a Castella, sinó que va parar a Catalunya. També, és clar. És una altra dada a tenir en compte. Sí. En aquest punt decideixes posar a prova
aquestes informacions i aquestes observacions que fas. Sí, jo quan vaig veure que hi havia tants noms, perquè aquí us han explicat alguns, però n'hi ha molts més, dic, bé, això és evident, aquí passa alguna cosa important, no? Dic, doncs posem a prova la teoria, és a dir, a mi em queda clar que sí, que nosaltres vam tenir molt a veure amb el tema aquest americà, doncs vaig pensar, agafaré un nom americà que no hagi investigat encara, i ja donant per suposat que és un nom català, castellanitzat. El descastellanitzaré, a veure a quin nom arribo, a veure si aquest nom existeix a Catalunya i és un nom d'animal, i a sobre és un animal que s'assembli al que s'hauria d'assemblar a Amèrica. Això ja seria moltes casualitats, no? Si no és que la teoria realment és sòlida. I vaig provar-ho amb la zarigüeya, que aquí per pantalla tenim la zarigüeya de Virgínia, que és un animal grosset, més gros que una rata. Bé, doncs el primer que vaig fer va ser descastellanitzar-lo, i la dièresi me la vaig menjar, perquè si a l'edat mitjana no es feien servir els accents, encara molt menys es feien servir les dièresis, suposo, no? Dic, això no m'ho crec, fora. La zeta inicial la vaig convertir en C trencada, perquè molt sovint passa això amb el castellà, la zeta es correspon amb C trencada, que a inici de paraula pot ser una S. Sarigüeya, sariguella. I la doble L la vaig convertir en... la Y la vaig convertir en doble L perquè hi ha molta tendència als castellans al iaieig. Dic, doncs, la zarigüeya podria ser la sariguella. Podria. Bé, això aquí és on vaig arribar. Llavors dic, a veure, què trobem? Perquè a mi d'entrada això no conec cap sariguella en català, no? Però bé, queda clar que és un diminutiu, perquè aquesta terminació en ella és un diminutiu de sariga, probablement, no? Bé, doncs llavors, anant donant voltes vaig pensar en el xoriguer, que és un falconet, que em sembla que també tenim la fotografia. Ara la veurem. Bé, no, bé, sí, ja sortirà després. Això és el que acabes d'explicar, no? L'evolució, diguem-ne. La descastellanització de zarigüeya fins a arribar a sariguella, soriguella, o sariga, alguna cosa així. I aquí a la dreta un exemple on es veia que en històries naturals, per exemple, això és d'una obra italiana, en diu sariga, sariga de Virgínia, que és la de la foto que us he ensenyat. Bé, llavors vaig arribar al xoriguer, que és el que veiem a la fotografia, és un falconet, que esclar, a veure, si el perdiguer caça perdius, el xoriguer caça xorius, sense saber què són, però bé. Però jo sé que el xoriguer caça ratolins. La zarigüeya no sé a què us recorda, però no és com cap animal que tinguem a Europa, però el que s'assembla més és a una rata de claveguera així hipertrofiada. I doncs bé, llavors vaig mirar en el Coromines i resulta que el xoriguer es deia soriguer amb S, que per això encara existeix soriguera i soriguer com a cognom, es mantenen. Per tant, ja ens va bé amb la predicció, que hauríem d'arribar a soriga, soriguella, sariga o alguna cosa així. Bé, doncs, a més, els sorícids són les musaranyes, que també semblen ratolins. El nom tècnic entre els zoòlegs és sorícids. I souris en francès és ratolí. És a dir, que sí, que això per aquí anem bé, sí. Llavors, finalment vaig trobar que en una obra un llibre de falconeria, que jo crec que és del segle XIV, és molt antic, perquè té un català antic, esmenta els sorius, referint-se als ratolins. Sorius o sorics. Soriu menut, capolat. Sí, exacte. I dona és això que surt aquí, sí. Serà garit. Si això no aprofita, pren soriu menut capolat, sí. Soriu, i en una altra pàgina del mateix llibre, parla de sorics. Bé, per tant, era bastant evident que sí, que això anava per aquí. El que passa que la zarigüeya hem dit que havia de ser un diminutiu, en canvi aquell animal és gros. Però resulta que la primera documentació que hi ha en castellà de zarigüeya,
que ja indica que el nom es coneixia d'abans, perquè parla del Talaquatzi o Talaquatzin, i entre parèntesis diu zarigüeya, com volem dir. Sí, és la zarigüeya. O sigui que fa una referència a un nom com si fos més conegut. I el Talaquatzi és aquest de la imatge, que és de la mida d'un ratolí. Per tant, aquest sí que pot ser la sariguella. I la sariga seria el gros, que en el llibre italià li deien sariga. Jo diria que amb això queda clar el tema aquest, però ara ens queda encara un tema important, que és la marmota i marmosa. Ara aniríem a la segona demostració, encara més amb salt mortal, diguem. Clar, a veure, mirant una guia de mamífers de Xile, vaig trobar la marmosa. I molt bé, doncs. Però, clar, a veure, jo vaig veure com era l'animal i vaig pensar, a veure, d'entrada marmota a mi no em sembla amerindi, això s'assembla molt a marmota, i a mi això ho relaciono amb idiomes europeus, no? Aquí la primera imatge que tenim és la marmota alpina, que és el que tothom ara té en ment quan parlem de marmotes. Però, segons la guia aquella, l'animalet que apareixien a la foto no s'assembla ni remotament a una marmota alpina. Seria aquest? És el de l'esquerra, el de dalt de l'esquerra. Això és una marmosa. Clar, jo veient això, dic, doncs si tornem amb el mateix, si la teoria és sòlida i és correcta, que els catalans vam descobrir Amèrica i tot això, i aquests noms són catalans, vol dir que la marmosa és un sinònim de rata sallarda, perquè la imatge de la dreta, que ja veu que són uns animals que semblen idèntics, gairebé, el de la dreta és la rata sallarda, que la tenim aquí a tots els països catalans, i el de l'esquerra és la marmosa. Per tant, què voldria dir això? Que marmosa o marmota, o totes dues, originalment no es referien a la marmota alpina, sinó que es referien a les rates sallardes, i posteriorment se li va canviar el significat. Bé, si això fos cert, tindríem la teoria molt més ben comprovada. Tornem a la imatge anterior. Bé, aquí sota hi ha el mateix. Buscant en el corpus la paraula, ens trobem que la primera marmota, amb T, perquè la primera documentació de marmosa és del segle XVIII, però la de marmota apareix gairebé el 1500, 1499. I abans no existia, no apareix enlloc, i després ja veieu que gairebé tampoc. Per tant, apareix coincidint amb les primeres obres d'Amèrica, això, cròniques d'Índies i tal. Bé, llavors vaig anar comprovant els diccionaris que en deien de marmota. Vaig començar a buscar diccionaris castellans i no existia. O sigui, en diccionaris monolingües castellans no apareix. Apareix en diccionaris multilingües, castellà-francès, en aquest sí que apareix, i llavors apareix relacionada amb la rata sallarda. O d'una manera confusa que no saben a qui atribuir-ho. No apareix en diccionaris monolingües castellans fins a l'Autoridades del segle XVIII. Llavors sí, llavors ja diu marmota, ja l'explica i és la marmota alpina, però prèviament no hi era. Llavors, una altra cosa curiosa és que en Coromines i altres diccionaris etimològics et diuen que marmota vol dir rata mormoladora, és a dir, ho relaciona amb murmurar, marmolar. Bé, llavors suposadament marmosa també, però bé, concretament ho diu de marmota. Això serà important, ja veurem per què. Però el cas és que la marmota alpina no murmura, sinó que fa un xiulet molt, molt característic. Potser això ho podríem sentir, perquè és que ens queda molt poc temps i potser podríem sentir un xiulet. Podem sentir-lo? És això. La marmota alpina piula o xiula, fa un xiulet, però no és de cap manera un murmuri o un ronc, tal com hauria de ser la rata mormolada. En canvi, sí que tenim una imatge de vídeo per poder sentir aquest murmuri. Sí, veiem aquestes imatges, perquè ja dic que com murmura la paraula. Estem pràcticament fora de temps, gairebé serà l'últim que veurem, però veiem aquestes imatges.
Pero no podíamos nosotros sospechar que el roedor dispone de un ruido disuasor capaz de hacer desistir de sus proyectos incluso a la feroz jineta. És aquest animalet que està amagat a dins del tronc, no? Sí, això és una rata dormidora grisa, que és una de les dues que tenim aquí a Catalunya. I bé, no sé si s'ha sentit prou bé, però fa un murmuri, que a més també es pot associar amb el ronc que fa un peix, que també tenim la imatge, que és un peix que es diu roncador, però té un sinònim a Catalunya, consignat concretament a Barcelona a primers de segle, que és marmota. Llavors, els ictiòlegs no s'explicaven el perquè d'aquest nom, però, esclar, sabent que també ronca com les marmotes, doncs té sentit. I, d'altra banda, les marmotes les tenim documentat, el nom marmota en català el tenim documentat en folklore, amb la toponímia, hi ha l'ullal de la Marmosa a Castelló, hi ha el marmotot de la cova de Collbató, que és un animal mític, la marmota del Macelles, que era l'ànima en pena d'una noia que s'havia deixat allà abandonada. Una cosa important és que totes les dites que en català tenim en marmota, que en tenim una colla, o sigui, dormir com una marmota, ser gras com una marmota, hi ha una sèrie de dites, en castellà es fan amb l'iron. I els lirones són les rates sallardes. És a dir, que el mateix diccionari també ja ens apunta que sí que la marmota ha de ser. I no pot ser la marmota alpina perquè no la tenim a Catalunya. Les que tenim ara són una introducció del 1940, no sé què. Doncs, com ens passa sovint, ens falta temps, però crec que hem pogut, durant aquests 25 minuts, moltes gràcies a Francesc Junglar, perquè hem pogut conèixer, diguem-ne, alguns d'aquests animals, alguns d'aquests noms que amb aquests estudis que s'han fet, doncs és molt probable que siguin noms directament catalans. Moltes gràcies, gràcies també a Gràcies a vosaltres per convidar-nos. Nosaltres, la frase de la setmana, de l'escriptora i violoncel·lista catalana Aurora Bertrana. No em condemneu sense llegir-me. Marxem amb el pensament posat en tota la nostra gent. Els volem lliures i els volem a casa. Tornem la setmana que ve amb una nova clau de la nostra història. Fins aviat.